I del món de l'economia, tan complicat i tan necessari, ens anem ara al de la cultura. I és que este matí s'han presentat al Movim 4 exposicions amb plantejaments ben diversos. La primera d'elles respon al títol d'Estudis Moro, l'anunci de la modernitat. En ella es poden contemplar els famosos spots de la família Telerín, així com aquell mític Vamos a la cama, que convidava els xiquets a agitar-se a una hora prudencial. Els Estudis Moro guanyaren més de 100 premis de publicitat gràcies a la seva estètica pop. La segona mostra recull fotografies i alguns objectes que exemplifiquen el disseny interior al País Valencià entre els anys 60 i els 90. La tercera proposta ens apropa a la vessant més compromesa d'Antoni Tàpies a través d'un bon grapà de cartells amb missatges sobre els drets humans, la cultura catalana i moltes altres reivindicacions de caràcter social. La quarta i última exposició recull una bona mostra de 3 prestigiosos caricaturistes. L'alemany Gros arreplega en els seus descarnats dibuixos la cruesa del període d'entreguerres a Berlín. Per la seva banda, l'anglès Hogarth descriu amb tot luxe de detalls els vicis socials de la seva època, com ara l'alcohol, la peresa o la crueltat. Finalment, el català Lluís Bagaria fou el caricaturista més popular del seu moment. L'exposició recull moltes de les portades que dibuixà per a la revista Espanya, on el president conservador Antonio Maura apareix ridiculitzat amb freqüència.